Primer de tot, que el partit era una de les finals que tenim d'aquí final de temporada, rival directe, a casa, que estem molt bé. Aquesta és la quarta victòria seguida aquí, ens estem fent forts i ens hem de fer forts aquí a casa. I ja et dic, ens separàvem 3 punts només a classificació amb ells, llavors era un partit molt important. Jo crec que hem fet una primera part molt, molt bona, molt probablement millor que la segona, però no hem sigut capaços de marcar distància en el marcador, hem anat 1-0 i hem acabat els últims 4 minuts, ha sigut un desastre i ells ho han aprofitat bé per marxar al descans amb 1-2 a favor. Això ens ha fet mal, però bueno, crec que a segona part hem sortit un altre cop bé i sabíem que era un partit igualat i d'equips similars, no? I això ha sigut igualat fins al final. Bueno, al final estem guanyant a casa, com et deia, això ens dona oxigen, a tenir entre 6 i 9 punts ara mateix de l'equip que marca el descens, això és important. Al final, setmana que ve, tenim un altre partit molt important fora, que anem a Solsona, amb un altre rival dels que està ficat a baix. I anem setmana a setmana, tampoc ens podem relaxar. Després sabem que tenim 3 partits seguits amb gent de dalt, que no és la nostra lliga, però que no se'n podem permetre no treure punts. Llavors, intentem anar setmana a setmana i sent molt força a la sínia i a veure si som capaços de fora de la sínia també treure punts. Per mi era un partit especial perquè només fa 2 anys, 2 o 3 temporades que vaig estar allà a Sant Saoní, vaig estar durant 2 temporades i és un club aquí i un equip perquè no ha canviat gairebé, bueno, gens, en els mateixos, que la tinc molt, molt de carinyo i sí que era un partit especial. Òbviament espero que ells també aconsegueixin el seu objectiu de la permanència, però òbviament volia guanyar avui a Memolins i Vancouver va intentar també la primera volta i no vam ser capaços.